Què passa, mites? Avui la cosa va de tenis! I ens trobem el 3 de desembre del 2004 per veure la final de la Copa Davis de l'any 2004 entre la selecció d'Espanya i la selecció dels Estats Units. I aquí estem veient el segon partit entre un dels millors jugadors de la història, com és Rafa Nadal, i un dels millors secadors de la història, com és el gran Andy Roddick. Què recordeu d'aquests dos tenistes? Bueno, més d'un de l'altre, segur. Roddick que tenia un saque de brutal i Nadal, doncs, el que recordem de Nadal. Ara us faré una pregunta una mica rara, però us està costant seguir la bola com a mi? És que... jo no he volgut dir res perquè sempre us poseu amb mi i els vídeos que porto jo, però... És que han triat un color de terra molt semblant al de la bola i és com... A part de la qualitat, però és com molt raro, no? Sí, la bola sempre és verda, no? No sé, però haguéssim pogut fer un color de bola diferent per aquesta edició o canviar el color de la terra batuda, perquè és que és una mica... No, sí, la veritat que costa una mica. Però bueno, que això no ens tregui del que estàvem parlant, que és la final de Copa Davis. Aquest, com he dit abans, el segon partit. El primer va ser entre Carlos Moyà i Mardy Fish. Qui creieu que va guanyar aquell partit? Moyà. Moyà? Moyà? Molt bé, doncs Espanya, que normalment a la Copa Davis el que es fa és primer un primer contra segon, després un segon contra primer, després els partits de dobles, després primer contra primer i si dona temps segon contra segon en quant a cap de sèrie. I Espanya en el primer partit va fer la lògica que era que Carlos Moyà guanyés a Mardy Fish, que el va guanyar per 3 sets a 0. I en aquest segon partit la lògica deia que Andy Roddick guanyés a un jove Rafa Nadal. I de moment, com veiem, doncs 30-30 i les coses complicades per Andy Roddick. Aquí en Rafa Nadal potser tenia 18 anys o alguna cosa així, no? Sí, aquí era un molt jove Rafa Nadal, que aquí no ha pogut fer res davant d'aquest smash d'Andy Roddick, que si ha costat veure la pilota amb aquesta rematada tan ràpida, ja el pobre Nadal i l'ha vist segur. Ja ves. De moment per darrere, Nadal. Sí, Sí, però igualment, recordem, Andy Roddick al final és un dels, en aquell moment, top, i Nadal era un jove que portava poquíssim en el món del tenis professional. Vull dir, havia guanyat un parell de Challengers aquell mateix 2004, però en ATP encara s'havia començat a fer el nom que després ha fet per la seva, tot i que ara hem vist com Roddick l'ha tallat molt bé a aquest tir de dretes i fàcil per fer el punt. Sí, però està igualat, el primer set. Sí, 4-5 a favor de Roddick, amb bastants tirs creuats, i segur que aquí una paral·lela costarà de tornar. I ara... Ai! Però aquí ja no ha pogut fer res davant Roddick i ha fet el 40-15. Aquí estem a la final... Sí, aquí la final és a la Cartuja de Sevilla, que no sé si ho havia dit abans, ja que Espanya, per tenir un top més alt que als Estats Units en el rànquing, doncs podia escollir la seu i van escollir, lògicament, terra batuda, que és el que se'ls dona millor tant al Carlos Moyà com sobretot Rafa Nadal. I aquí la rematada de Roddick és espectacular, però l'ha tornat molt bé, Nadal? Sí, sí. Molt bé el joc a la xarxa de Roddick, i el va fer molt bé, Roddick. Les ha tornat totes. Encara està en el primer set, Déu-n'hi-do. Sí, és que es va que el primer molt igualat. Sí. Veiem les facetes de Roddick, que la torna molt bé Nadal, però el joc a la xarxa... Que bona. Ha superat molt bé Rafa Nadal davant els aplaudiments de tota la Cartuja, Sí, sí. La veritat és que li està... el públic a favor. Li està plantant cara, Sí, senyor. Sí, bueno, al final la Copa Davis, sobretot en el format anterior, en què sempre era un equip local i l'altre visitant, era clau al públic. Vull dir, pots guanyar fora, però feia molt, perquè al final el tenis la gent va més a gaudir-lo, i en canvi aquí ja vas més amb el país del qual ets. I aquí, o sigui, clar, és un partit de quasi de 20 anys, em sorprèn Andy Roddick amb gorra. Avui en dia no hi ha gaires tenistes que vagin amb gorra, no? Bona pregunta. Em pilles a contrapeu i no recordo... És que ara pensava i no em sona. Exacte. Mira, primer set, per Andy Roddick. Un set llarg, que al final ha guanyat Andy Roddick 6-7 i en el tie break amb 8-6. Ui, que està. De Nadal, per una altra vegada, el primer set, Andy Roddick amb una paral·lela espectacular que Nadal no ha pogut fer res. De moment el joc a la xarxa se l'està enduent l'americà,
Sí, sí. Pilota de Aquí. break, no? Toma, Sí. break. I aquí amb un revés espectacular de Rafa Nadal trenca el servei a Andy Roddick per ficar el 3-1 a favor. Ara ja veiem que vam encerrar el partit i van 4-2. Primer El Rafa no- servei dolent. El Rafa no ha sigut mai de gorra, no? No recordo gaire. Sempre ha portat com la cinta aquesta. Sí. Ha sigut amb cinta o sense. O sense res, no? No sé si... Perquè si sempre ha portat cavallat, em sembla que Sí, sempre amb cinta. sempre am. Sí, sí. D'aquí se l'està passant per la pedra, I anem en 4-2. Molt bé, aquesta. Mira, sí, Molt bé, sí. quin toc. Bueno, m'ha deixat morta, Sí, Sí, sí. molt un curteta i jefe. va molt bé. I el braç, Boníssima, tio, boníssima. el braç és brutal. O Sí, sigui, sobretot al principi es notava molt, vull dir, quan era Sí. més jove, i aquí ja hem vist que el primer set havia durat molt, i aquí 6-2, Li ha trencat Sí, dues sí. vegades els serveis a un dels millors secadors de la història del tenis, com és Andy Roddick. I veiem un joc llarg, des de... quan hauria de durar aquest partit, Doncs, bona pregunta, perquè no ho recordo. No, no ho deia per pillar-te, ho deia perquè, hòstia, si cada set és així de llarg, Sí. telita, Hauria de No, ser però llarguet. vull dir, a mi també em dóna la sensació que va ser un partit llarg, perquè al final és un partit que, si no recordo malament, se'n va a 4 sets. Sí, se'n anava a 4 sets. Com I a al mínim, final- perquè n'han guanyat un cada un. No, però dic, no recordava si era 4 o 5, però em sona que al final és a 4, no vull fer spoilers, tot i que ho he fet, però bueno, això es podria tallar. Hòstia, li està tornant totes, Segona rematada, Imparable. la Com ho torna fan? a salvar, tercera rematada. Que fora, I aquí Com fins i tot Rodrigo aplaudeix, el que ha aguantat, el xaval. Ja ves. I un Sí, ja servei obert, buscant Igualat. tocar-lo al revés de Roddick. És el seu punt dèbil? Bueno, al final, com és un bon secador, normalment la dreta la tens més acostumada i els tirs en dreta es nota molt que van molt més lluny. Ahà. Vull dir, al final, aquesta elit no és que tinguin un punt dèbil, però el punt bo és massa bo. Vale. Aquí veiem amb pilota de break a favor de Roddick. Nadal intentant salvar-la de totes maneres possibles, que bé les està tornant totes. Ara ha guanyat l'avantatge, Uf. Quina Oh! xurra. Ja Sí, Per ves. això l'ha celebrat tant, perquè estava ja pràcticament venut Nadal i el 40-40 que ha fet que tot el camp aplaudís. Li ha pogut l'ànsia, Sí. a l'americà. L'altre s'ha confiat, jo crec. Ho ha vist tan clar, saps que ja ho tenia. A mi em passa això jugant a pàdel a vegades, que li vull fotre... La veig tan clara i li vull fotre que l'envio a la xarxa, vamos. Lamentable. I aquí veiem el 5-4 a favor de Nadal, que d'haver tingut el possible break en contra a un Sí. 5-4 a favor, Tal qual, de petit, el que són els petits detalls, Una Sí. jugada que falles i com es gira la truita. Sobretot en el tenis, al final, un punt dona molt. Sí. Aquí veiem a Nadal que s'estava expulsant la sorra, Ja, això ha de ser una liada, però bueno. i aquí Ja estar acostumats. espectacular. Aquest punt sí que és una bogeria. Sí, com juga aquests moments és increïble. És brutal. Sí. Aquí els americans... Ah, no, els americans no, és secret de cap mullat. Els americans són que veien ja preocupats de dir, hòstia, si el nostre número 1 està contra un jove que veiem ara celebrant perquè em sembla que li ha trencat el cervell una altra vegada, que ara no tenim aquí el... La referència al marcador. Sí, Exacte. sí. Ens han perdut una mica, En l'espai-temps, no? Aquí estan Què ha revisant de si passat? la pilota ha entrat o no. No hi havia ojo de àguila? El con, no? Falcó. Mira, aquí ho tens. 7-6 ha guanyat 7-6, Rafa al sí. tercer. Això és el que celebrava tant Rafa perquè ha aconseguit trencar-li el break, que li va trencar per 8-6, com havia fet Roddick al primer de tie break en el primer set. És el mateix resultat, però a l'inversa. I ara aquí A mi m'encanten aquestes quart. pilotes així paral·leles en el Molt amb el passadís dels Mireu el dobles. resultat, 52-13 a favor de Nadal en punts guanyadors. Vull dir, és que Que Nadal bo. estava fent un partidàs aquell dia. Va ser dels Sí. dies que es va doctorar. I aquí, bon servei i I error darrere. directament la pilota de Roddick. Jo crec que és molt psicològic el tercer, perquè quan veus que has guanyat el primer i te torna 2 sets Sí. guanyant-te, jo crec que és molt matador, a nivell mental, Sí, però el primer també l'has guanyat en el tie break, molt ajustat.
Per això. I a més tu ets, ara no em vull tirar a la piscina amb el número del rànquing ATP que era en aquell moment Andy Roddick. Top 10 segur que està... Sí, Sí. seguríssim. I aquí ja Bé, veiem el 4-1. I aquests Nadal partits- defensant-se molt bé, i aquí espectacular aquesta creuada. Mm. 4-1 i 40-15 a favor. A punt de tancar una segona vegada Andy Roddick al servei. I aquí Mollà que està tranquil, però jo no estaria tan tranquil. Quan avancem i anem 5-2 i 40-30, pilota a partir per Rafa Nadal, que serveix, buscant tota l'estona al revés del seu rival, i ara sí, la cosa se'n va fora, i d'Espanya que ficava el 2-0 en el marcador, i ja passaven a esperar el dia 14, el dia dels dobles, i el dia 15 per veure qui guanyaria. S'emportaria. Que m'he trobat. Tu. I veiem que Espanya va ser finalment qui es va endur el títol, l'ensaladera, ja que els dobles van guanyar els germans Bryan, la millor parella que ha existit mai de dobles, i Andy Roddick després contra Carles Mollà perdria, farien el 3-1 a favor d'Espanya, i l'últim partit que el jugaria Tommy Robredo davant de Marty Fish, el guanyaria Fish, però ja no tindria importància. 3-2 a favor d'Espanya en aquesta Copa Davis de l'any 2004. Què nois, què us ha semblat? Molt intens, Hòstia, partit llarg, treballat, de petits detalls, però Rafa, la veritat que brutal, superconstant, martillo pilón, és un partit històric. Sobretot em quedo amb la idea de que en aquell moment en Nadal era molt jove i va plantar cara a un dels millors tenistes del moment, i va ser un partit molt important per aconseguir la Copa Davis, la segona d'Espanya, perquè era com el que posava el 2-0 i per tant ja deixava 3 partits per davant i Espanya només n'havia de guanyar un dels 3 per aconseguir un trofeu que, per cert, jo aquí a casa el podria posar a qualsevol lloc, perquè és molt petit de vista. Sí, Sí. Home, la gràcia de l'ensaladera és que és enorme, i al final només s'aixequen la part de dalt perquè com cada any es va fer més gran perquè van ficant el nom de l'equip que ha guanyat, que per cert, es fica ja el nom de l'equip que ha guanyat, com vosaltres podríeu ficar comentaris què us ha semblat aquest partit i si voleu que portem més partits de tenis. I com sempre diem aquí, al canal de Mítics, bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem Al proper Al proper partit! partit. Adéu. Adéu.